Bona tarda i benvinguts un dia més a la Furgo. I aquest dilluns som aquí en un camp de tenis de terra batuda del Club Tenis Tarragona i ens acompanya el Marc Mas, que és el director tècnic de tenis del Club Tenis Tarragona. I parlem d'una fita molt important del club, com és l'ascens a la categoria absoluta femenina del Campionat d'Espanya. Com ha sigut això? Doncs la veritat és que era un objectiu que teníem aquesta temporada, d'intentar aconseguir l'ascens a primera. Ja fa potser 5 o 6 anys que vam estar-hi i aquesta vegada ha sigut superaprofitosa poder ascendre i a més aquí a les nostres instal·lacions. Comentaves, no és la primera vegada que l'equip absolut femení puja en aquesta categoria. Quina importància té aconseguir aquest ascens i estar a la màxima categoria a nivell nacional? Home, per nosaltres és molt important, primer de tot perquè tindre aquí a la ciutat de Tarragona un equip femení a la màxima categoria, la veritat és que és important. I després pel club, no? El que representa el Club Tenis Tarragona. Tenim una cultura tenística molt important, tenim una escola de tenis molt potent, que això fa que vegin, que tinguem referents a dalt amb les noies. De fet, l'equip absolut femení no és l'únic que està a màxima categoria espanyola d'aquí del Club Tenis Tarragona, sinó el masculí també. Quina importància té que els dos equips absoluts estiguin a la màxima categoria? Pues sí, la veritat és que també tenim el absolut masculí, que ja fa com a 4 o 5 anys que s'ha consolidat en els primers equips d'Espanya. I aquest any, aquesta temporada, la veritat és que ha sigut una sorpresa molt gratificant tindre els dos equips i de cara a la temporada que ve tindre els dos a primera és una il·lusió i és molt important. Generalment, quan parlem de tenis, el relacionem amb un esport individual. En canvi, aquí estem parlant de competicions d'equips. No sé si ens pots explicar ben bé o detallar com funciona aquesta competició. Doncs la veritat és que les competicions per equips absoluts sempre acostumen a ser a partir de setembre. Penseu que tots aquests jugadors i jugadores tenen un calendari de tot l'any de tornejos individuals i que cada setmana estan competint per arreu del món. En aquest cas, sempre acostumen a ficar els tornejos a partir de setembre, octubre, novembre, que és quan el volum de tornejos individuals ja baixa. Llavors tenim, per exemple, nosaltres en l'absolut femení a segones es juga amb dos caps de setmanes i una tercera si hi ha la permanència. I en canvi amb l'absolut masculí ho vam fer de la primera setmana de novembre, que dura 4 dies. Perquè aquestes jugadores o jugadors, en el cas del masculí, es dediquen exclusivament al tenis o és un hobby o són professionals? Bueno, podríem dir que són professionals i alguns semiprofessionals. Quan dic semiprofessionals me refereixo que tenim algunes jugadores que estan estudiant i després estan fent la part del tenis a nivell quasi com a professionals. Aquí a Tarragona, ja parlaves abans, hi ha molta cultura tenística? Pues sí, la veritat és que sí. Nosaltres ara estem sobre amb una escola de tenis de més de 300 alumnes. I la veritat és que ells puguin veure que tenim aquests equips absoluts per nosaltres és molt important. I a més, enguany també hem fet un projecte nou, que és l'equip absolut masculí B, que són aquests jugadors juniors que encara no poden entrar dintre de l'equip A, que es puguin començar a foguejar amb aquests equips absoluts. Llavors, aquests equips absoluts poden funcionar com a referents per aquests nens i nenes que des de petits comencen a jugar a tenis? Pues la veritat és que és l'objectiu, és crear aquesta il·lusió, sobretot que vinguin a veure els partits perquè són d'un alt nivell tenístic, i això fomenta aquesta il·lusió per jugar ells el seu tipus de tornejos individuals a nivell juvenils. Parlaves de que sou una escola amb més de 300 jugadors i jugadores. No sé si ens ho pots detallar una miqueta més, no? A partir de quins anys venen a jugar a tenis? Si teniu més nens, més nenes? Nosaltres, la veritat, tenim nens a partir dels 4 anys que es comencen a fomentar el que és el joc, no? L'esport, no? I tenim uns 100 nens a nivell de competició des dels 7 anys fins als 18 anys. I la veritat, i aquest matí ho comentàvem a la reunió d'entrenadors, quasi estem tenint més nenes que nens que estan començant. Això ho consideres rellevant? No, és una dada que la veritat és que també que el tenis femení també es promocioni, està clar. Teniu els dos equips absoluts ara mateix a màxima categoria. Ja ha tocat cel el Club Tenis Tarragona, es pot anar més enllà. Quin futur us espera?
Bueno, jo crec que nosaltres som, l'objectiu clar és de poder mantindre els equips a primera, i si alguna temporada podem, dintre de la categoria primera, fer un molt bon resultat, pues millor que millor, però ara l'objectiu clau és mantindre-ho. Doncs aquí ho deixem, el Club Tenis Tarragona, amb el Marc Mas, que és el director de tenis d'aquí del Club Tenis Tarragona, i res més, ens veiem demà a la propera Furgo. Adeu!